Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha persones que aprenen que per fer servir les coses dels altres cal demanar permís i tractar-les amb cura. Això és La Lluna Verda. Comencem! Hi havia una vegada, en un poble del Pirineu, una nena que es deia Carlota. Era una noia molt espavilada i eixerida. No li feia vergonya res i sentia molta curiositat per gairebé tot. Com que tenia el cabell arrissat i de color ros, a casa seva la van començar a anomenar Rínxols d'Or. Un dia, mentre passejava pel bosc, va trobar una casa que li va despertar molta curiositat. Era una casa prou gran, amb una xemeneia que encara fumejava. Les parets eren de fusta, però les havien pintat de color blau. La porta, molt alta i en forma d'arc, convidava a entrar. Tenia un picaporta que recordava el cap d'un os amb la boca oberta, mostrant tot el dentat. Tal i com la va veure, no va trigar ni un moment en apropar-se per esbrinar qui vivia allà. Va trucar a la porta, però ningú li va obrir. Va preguntar amb força si hi havia algú a dins, però tampoc va rebre resposta. No s'ho va pensar dues vegades. Era tanta la curiositat que sentia que va aixecar la balda de la porta i hi va entrar. Una vegada a dins, va començar a tafanejar per la casa. A la primera planta va trobar una cuina ampla amb una taula al mig envoltada de 3 cadires. Una gran, una mitjana i una petita. La Carlota va intentar asseure's a la cadira gran, però era massa alta. Després ho va intentar a la cadira mitjana, però encara era massa alta per la seva alçada. Finalment, va seure a la tercera cadira, que era la més baixa i tenia l'alçada perfecta per ella. Però, quan va seure, la cadira es va trencar. La taula estava parada per esmorzar. Hi havia 3 gots de llet, un de gran, un mitjà i un petit. L'olor de la llet, acabada d'escalfar, envoltava tot el menjador. A la Rínxols d'Or se li feia la boca aigua. Es va fixar que també hi havia 3 bols plens de cereals, un de gran, un mitjà i un petit. No s'ho podia creure. Eren els seus cereals preferits. Semblava que haguessin parat taula per ella. I al costat de cada bol hi havia la seva corresponent cullera, una de gran, una mitjana i una petita. Les culleres eren de fusta i tenien unes lletres gravades. En la gran hi posava mare, en la mitjana pare i en la petita nen. Que maques que eren! En el bol gran hi ha massa cereals i em quedaré massa plena, va pensar la Carlota. En el de mida petita hi ha massa pocs i em quedaré amb gana. Ja sé, em menjaré els cereals del bol mitjà, ja que crec que me'ls podré acabar tots. Els cereals li van fer venir set. En el got petit de llet era massa calenta. En el got mitjà, la llet estava tèbia, però la del got gran estava freda, tal i com a ella li agradava. I així va ser. Glopada rere glopada, se la va beure tota. La Carlota va quedar ben plena, però va continuar investigant per aquella casa tan curiosa. Va sortir del menjador i va pujar l'escala fins al primer pis. Allà va trobar una habitació amb 3 llits, un de gran, un mitjà i un petit.
Semblaven molt confortables i va decidir provar-los. En primer lloc, va pujar al llit petit, però el va trobar massa estret. Després va provar el llit mitjà, però el va trobar massa dur. Finalment va provar el llit gran. Era tou i tan ample que es podia posar ben estirada i hi cabia sencera. La Carlota estava tan còmoda que es va quedar ben adormida en un tres i no res. En aquell moment van tornar els habitants de la casa, que eren una família de 3 ossos. La mare era una ossa bruna molt gran i duia un pot de vidre ple de mel a les mans. El pare era un os negre mitjà i duia un ram de flors a les mans. I per últim, el fill, que era petit i duia una nina de drap. El seu pelatge era curt, però suau i brillant, i a diferència de les rínxols d'or, tenien el pèl llis. Tots 3 havien sortit aquell matí en busca d'una mica de mel per l'esmorzar. Quan van arribar, els va estranyar molt veure la porta oberta. Van entrar i van anar cap a la cuina per esmorzar. L'os petit va veure la seva cadira trencada i es va estranyar. El pare va agafar el seu bol de cereals, que era el mitjà, i va veure que algú se'ls havia menjat. La mare va anar a veure el seu got de llet, que era el gran, i va veure que estava buit. Algú se l'havia begut. La família d'ossos estava molt enfadada perquè algú havia entrat a casa seva i havia tocat les seves coses sense permís. Tots 3 van pujar les escales per veure si aquell lladre encara era per la casa. Una vegada al primer pis, van entrar a l'habitació i van veure com els 3 llits estaven desfets. Però en el llit gran algú hi estava dormint. S'hi van apropar sense fer soroll per enxampar-la. De cop i volta, la Carlota es va despertar i tots 4 es van espantar. El pare os va exclamar: Qui ets tu? Com t'atreveixes a entrar a casa nostra sense permís? I a sobre, menjar, beure i dormir. Quins models són aquests? T'agradaria que entréssim nosaltres a casa teva i féssim el mateix? Veient les cares d'enfadats dels 3 ossos, la Carlota es va adonar que el que havia fet no estava bé. A ella no li hagués agradat que una persona estranya entrés a casa seva i fes servir les seves coses sense permís. La Carlota, penedida, va demanar disculpes i va preguntar als 3 ossos de quina manera podia reparar el dany que havia causat. La mare ossa va dir: Cada matí sortim a buscar mel abans d'esmorzar, perquè ens agrada molt barrejar-la amb els cereals i la llet, però a vegades ens costa trobar-la. Tu ens podries ajudar? I tant! La meva àvia és apicultora i durant tot l'any acostumem a tenir mel a casa. Apicultor? Apicultora cria abelles per aprofitar-ne els seus productes com la mel i la cera. I no et fa por que et piquin les abelles? Anem ben protegides de cap a peus perquè no ens piquin. Ens posem una granota de color blanc per no posar-les nervioses. Al cap portem un barret d'ales amples, des d'on surt una malla molt fina que ens protegeix la cara, però que ens permet veure-les. A les mans ens posem uns guants gruixuts, també de color blanc, i unes botes als peus. No podem deixar cap forat sense tapar, ja que si se senten atacades intentarien picar-nos i llavors moririen. Això seria perillós perquè l'eixam es veuria afectat. Doncs sou molt valentes.
A mi em fan molta por, però la mel que fan és tan bona. Sí, és una feina molt arriscada, però això hem d'anar ben protegides. Quina mel us agrada més? En podem trobar de romaní, d'espígol, de farigola, de castanyer o de mil flors. Les volem tastar totes. Segur que ens encanten. Els ossos li van donar les gràcies per l'oferiment sincer de les rínxols d'or. I tots els estius preparaven uns esmorzars deliciosos amb cereals, llet i mel. I així va ser com la Carlota va aprendre a tenir cura de les coses dels altres, a què cal demanar perdó i ajudar en tot el possible si les fem malbé. La família d'ossos va entendre que a vegades no hi ha males persones, sinó males accions, i que sempre podem aprendre dels nostres errors. I, conte contat, per la xemeneia s'ha escapat.